Bé, avui precisament hi ha hagut aquesta jornada organitzada per l'escola privada concertada i, com diu el seu títol, diu per una llei d'educació de Catalunya de país i de futur. I jo hi he volgut ser perquè en aquest moment tota aquesta escola concertada, aquesta escola d'iniciativa social, que fa tants i tants anys que a Catalunya està prestant un molt bon servei, ara està defensant la seva existència de cara al futur. I em sembla que és un moment important perquè tots aquells que creiem en un sistema educatiu que prevalgui la llibertat d'elecció per part dels pares, és important que tot aquest esquema, tota aquesta oferta es pugui preservar i es pugui enfortir. Tots sabem que a Catalunya hi ha un sistema d'ensenyament públic que hi ha de ser i que és bo que vagi millor, molt millor fins i tot el que estan en aquest moment, i també una escola, diguem-ne, més d'ordre privat, més d'ordre d'iniciativa de la societat, aquesta que en diuen la concertada, que també ha de seguir existint en el futur, i això ha de tenir un equilibri, no? Ha de tenir un equilibri pensant sobretot en un tema com el de l'educació dels nostres fills i de les nostres filles, que és una mica la clau de l'èxit del futur de Catalunya. Desgraciadament, en aquest moment, tots els informes internacionals solvents situen el nostre sistema educatiu en general en un nivell de qualitat inferior al que caldria. I aquí no hi ha d'haver mitges tintes, aquí l'aposta ha de ser rotunda, ha de ser total, ha de ser definitiva. Per això li hem ofert al president José Montilla un pacte en la llei d'educació de Catalunya, de tal manera que si canvia el govern de Catalunya, com jo espero que farem, i que com a mínim ho intentarem, si canvia el govern, que no hi hagi un canvi de la llei, perquè el fonamental és que les lleis educatives tinguin permanència, que siguin bones i que tinguin permanència, que no es canviïn improvisadament segons el tipus i color del govern que hi hagi en cada moment. Això és el que estem intentant. Això és difícil de fer perquè dintre del tripartit hi ha moltes coses en un sentit i en un altre, moltes vegades ni ells mateixos van a la una. En la pròpia llei d'educació, entre els d'Iniciativa, els d'Esquerra i el PSC, moltes vegades tenen posicions divergents, però a nosaltres ens sembla que des de Convergència i Unió, com a primera força política d'aquest país, com a primera força en el Parlament de Catalunya, d'acord amb els vots de la gent, de la ciutadania, jo crec que el nostre paper en aquest moment és empènyer perquè surti una bona llei, perquè sigui estable i perquè si en algun moment hi ha un color de govern diferent a Catalunya, aquest nou govern que hi hagi tingui un marc estable, un marc educatiu de qualitat que permeti que el nostre país vagi endavant en allò que és essencial. Catalunya no té grans riqueses pròpies, però en té una que és fonamental i que és la que l'ha fet gran no en extensió, però sí, diguem-ne, amb una certa qualitat interior, no? I aquest gran actiu és la gent, ha estat sempre així. Catalunya s'ha fet gràcies a que ha tingut gent bona, gent de qualitat, gent amb empenta i gent, finalment, que han tingut una bona també educació. Això és el que cal preservar i enfortir de cara al futur.